Coneixeu la història d'en Patufet? Un nen petit com un gra d'arròs, petit com una llavor, petit com un mosquit. Patim, patam, patum, homes i dones del cap dret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. Patim, patam, patum, homes i dones del cap dret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. Aquest sóc jo, en Patufet, petitet, però eixeridet. Voleu conèixer les meves aventures? Us les explico? Doncs veniu a veure'm.